Li va dir, tornaré aviat, no ploris, no, no ploris més. La cançó parla d'una parella que a ell se'n va a la guerra. I és un poc romans, no?, tal vegada. Un poc medieval, tant si vols, a més és un 3x4, es mou així en aquest terreny melancònic, no? Si la guerra s'endú tot el que tenc. I passaven els dies i... Quan poses una bona cosa d'una buica, què més pot fer? Intentar no desmerecer. L'esperança anava morint. Hi ha un moment que canta una frase, que aquesta frase va tota la cançó. Recordava que ens van prometre que em veirien junts. Surt el single, supos que d'aquí dues setmanes en triarem una altra, i com va ara la cosa avui en dia amb streaming, no? Que no ho treus tot de cop, vas traient primer una, després anuncies una altra, i supos que quan n'has fet tres o quatre, pots ja dir, bueno, va, traient tot el disc. Cada batalla. M'ha costat molt, he tingut tractes durant tot aquest any en discogràfiques d'aquí, de Barcelona i tot això, i no ha arribat mai a bon port. Jo me lo guiso, jo me lo como, i a veure què passa. I passaven els dies i no hi veia cap sortida, no. La confiança s'ha...